Hola a tots i totes, volia recomanar-vos el cicle de seminaris que la Fundació Pere Tarrés organitza adreçat a les entitats no lucratives, als equips directius, fonamentalment de les entitats no lucratives, i en especial aquell que tindré el plaer d'impartir el proper 9 de març, vinculat a la tecnologia. Parlarem de tecnologia, però no d'eines, no de programes informàtics, sinó de l'estratègia de les tecnologies a la nostra organització, en com ens poden ajudar a millorar l'eficiència, en com ens poden ajudar a millorar els processos i, fonamentalment, en quins són els elements claus de la implantació d'una tecnologia o de diverses tecnologies en les organitzacions, metodologies, persones, processos. Aprofitarem per presentar-vos un dels processos, dels projectes més exitosos a nivell tecnològic des del tercer sector, que és Sinergia CRM. Us esperem.